Premi a una trajectòria empresarial. Senyor Ramon Pujol i Grau, fundador de la Granja Armengol. Seguint l'esperit emprenedor de la família, Ramon Pujol va fundar l'empresa Granja Armengol pels voltants de l'any 1948, subministrant llet a les lleteries i pastisseries de la comarca i fent elaboració pròpia de nata i mantega. Anys enrere, la casa pairal de l'Armengol ja havia estat una de les primeres granges de la comarca a enviar la llet de les vaques en pots de ferro cap a Barcelona per mitjà del tren. De mica en mica, i amb el seu tracte humà, va anar aconseguint una àmplia cartera de clients, la major part dels quals encara segueix confiant en l'empresa. Ramon Pujol tenia clar que calia elaborar i comercialitzar directament per tal de tenir el control de tot el procés. Ben aviat va obrir la lleteria de la Rambla de Vallades de Vic per poder arribar a més clients i donar un servei directe de la granja a casa. L'any 1974, la desafortunada mort del seu germà gran el va deixar sol al capdavant, no només de la seva empresa, sinó també de la casa pairal de l'Armengol i de tota la família, època que va superar amb esforç i amb el recolzament de la seva muller. La concessió del premi a Ramon Pujol vol reconèixer diversos aspectes de la seva trajectòria empresarial. En primer lloc, el seu esperit emprenedor que ha fet evolucionar una granja tradicional cap a una empresa moderna amb 5 lleteries pròpies i 12 franquícies situades a diferents punts de Catalunya on es venen 120 referències de productes diferents. En segon lloc, l'exemple que ha donat sempre d'humilitat, honestedat, serietat i perseverança en el seu entorn personal, social i empresarial. I, finalment, la seva força de voluntat i capacitat de treball incansable que l'han fet estar sempre al peu del canó vetllant per tots els diferents aspectes de l'empresa i de la seva família. Després d'un greu accident que el va tenir 9 mesos immobilitzat, Ramon Pujol ha aconseguit tornar a caminar i amb 85 anys encara se'l veu cada tarda a la planta de producció junt amb els seus fills Joan i Elisa, que actualment ja lideren la segona generació de l'empresa.